Bé, jo començo el dia anant al mercat. El mercat és un gran font d'inspiració per a nosaltres, pel meu fill i mi. Aleshores, començo sempre pel peix. Segons si el dia que hi ha llagostins, o que hi ha calamar, o hi ha sèpia, ho fem d'una manera o altra. Ho fem amb escarxofes, amb llegums. En aquest temps de fred, els llegums van molt bé, l'escarxofa perfecta, mongeta de ganxet, si se'n troba també. I aleshores, el que és molt important amb això del saltat, és l'oli. L'oli és que molt pregunten, oi, que té que estar fred, que té que estar roger. No. L'oli té que estar a una temperatura mitja, que quan tiris el producte agafi en seguida l'escalfor suficient perquè no baixi, que no deixi de bullir, perquè si no queda bullit. O sigui, té que continuar fregint i en gràcia. O sigui, són coses instantànies, que vull dir, de 5 a 10 minuts, si volguéssim, amb una mica d'idea i amb ganes de fer i quedar bé, pots tindre una gamma molt maca de plats. Bona tarda. Avui anem a preparar uns calamarsons amb cloïsses i mongetes del ganxet. Per això posarem una mica d'oli aquí a la paella i que s'escalfi i seguidament tirarem els calamarsons. Aquests calamarsets d'aquí de la costa. Seguidament tirem també les cloïsses, no gaires, i anem a preparar la picada d'ametlla amb all i julivert. Per això, els alls els tallo una mica, que aleshores no s'escaparan del morter. Posarem el julivert, també talladet una mica, i les ametlles. No deixem de remenar. I anem a picar all i julivert. Sempre amb cuidado que no s'escapin. Per ser-ho més fàcil, poseu una miqueta de sal i segur que no s'escaparà. Bueno, ja s'han obert les cloïsses. Tenim que procurar que no estigui gaire estona amb això, si no l'aigua de les cloïsses es pelen. Tirarem la picada i seguidament remenem també una altra vegada i posarem el brandi i mirem de flamejar-ho. I ara tirarem el brandi. Aviam. Posem el brandi. Aviam si se'ns encén. Se'ns és bé, veieu. I seguidament tirarem les mongetes del ganxet. Aquestes mongetes que abans les hem preparat durant unes hores i les hem fet bullir amb poca aigua i molt lent. Veieu? Ja l'alcohol s'ha desfet. Això no té res a veure que diu gent, oi, és que amb aquests menjars que porten aquest tipus de brandis o vins no poden menjar els nens. Poden menjar perquè al moment que s'ha encès s'ha perdut l'alcohol. Saltejarem bé, saltem bé. Se m'ha escapat. I ara tirarem una mica de fumet de peix. Aquest fumet l'he fet amb un cap de rap, amb 2 o 3 espines de dorada o bé de lluç, i ara farem que faci bé la xup-xup durant uns quants minuts. Bé, ja han passat els 3-4 minuts saltejant-ho, ara l'empabrem i salarem, que quedi bé, punt. Aviam, tornem. És molt important anar saltejant això. No estiu més que remenar-ho. I si no, sempre jo estic amb una cullera de fusta. Mirem. Veieu? Com no hem deixat coure gaire les cloïsses, queden una mica cruetes i s'estan fent amb la seva aigua, a part del fumet que hem posat. Deixem uns quants minuts més, així, uns segons, i ja podrem emplatar-ho. És un plat mar i muntanya. Un plat molt suculent per aquest temps que estem, que fa fred, i omple, i dona ganes de menjar-ho. Ara anirem a emplatar-ho bé. Estan totes obertes. A vegades en surt alguna que estiga per veure abans de tirar-se, però no, perfecte. Quin platet més maco, anem a posar-ho allà. Anem a veure. Ara que també la gràcia és emplatar-ho bé,
Podem posar les cloïsses pel voltant. És molt important també el plat que quedi vistós. No posem gaire salsa tampoc, o si no se'ns en va les mans amb el pa. Sembla que ha quedat perfecte. És un plat saborós, que us aprofiti.